Avui farem una vegada més un vídeo tutorial a veure si us agrada i us té utilitat. Mirem arxivo, abrir, tinc una foto preparada, que és aquesta. Com veieu, aquesta foto és Cuenca, és la ciutat encantada, i és una foto que m'han sortit dues persones, o una i mitja, que no volia que m'haguessin sortit, veieu aquí, con lo qual la foto no podria fer retallar-la i ja desapareixerien, però avui farem un exercici amb una eina que es diu el tampón de clonar. Alguns l'heu fet a servir alguna vegada, és una feina curiosa i es poden fer moltes coses amb ella. Bé, comencem. Em col·loco, veieu que aquí hi ha aquesta rodoneta, si la volgués més gran o més petita, la farem un pèl més petita, val, així. Em col·loco més o menys aquí, ara clonaré aquest tros de llum i apretant la tecla Alt, deixant-la apretada, i un clic al ratolí, al botó esquerre, i deixar anar tots dos. Què ha passat ara? Que quan em poso aquí, ara li faig clic, vaig com si pintés, i li vaig clonant amb diferents clics, després ho acabarem d'arreglar. Ara me'n vinc aquí a un altre, torno al botó Alt, clic, i clono aquesta part de sombra, diguem. I aquí ja puc clonar cap avall, més o menys fins aquí, torno a fer un altre clic, és qüestió de fer els clics que facin falta. Bé, ara venim aquí, per exemple, que tenim també llum, clic, alt i botó esquerre, practiqueu amb això, és interessant. Tornem aquí a la sombra, alt, botó esquerre, o això ho podeu provar amb qualsevol foto, o podeu fer amb qualsevol cosa. Veieu que vaig fent clics per acabar-ho d'arreglar, aquest que ha quedat aquí molts. Bé, tenim aquest tros. Ara ens queden les mans i aquí això és una roca, doncs faig clic aquí i a poc torno a fer clic i vaig traient, vaig copiant la roca. Aquí igual, i ara aquí ja ho deixarem així, copiarem l'arbre. Farem fins aquí baix, més o menys, i ja tenim que ja ens ha aparegut un tros de persona. Anem a aquest és més gros, podem fer la rodoneta més grossa, i també fem el mateix, alt, clic, i anem cap aquí. Li anem traient, anem copiant un tros de roca. Perquè no es vegi tant que és un tros de còpia, agafem un tros d'un altre puesto. Al clic i anem fent. Quan veiem que no ens queda bé, agafem una i tornem a repassar per sobre. Aquí ens estem inventant una roca. Ara anem aquí, al clic, anar fent-ho, és tindre-li una mica de gràcia. Ja tindríem això fora. Aquí aquest tros representaria herba, per tant, al clic,
roca. I voilà, han desaparegut, ja tenim una foto neta. Bueno, espero que us hagi agradat i a partir d'aquí a veure si feu pràctiques amb aquesta eina. Moltes gràcies, bona tarda i fins aviat.